I en el mateix fil de la robòtica i les capacitats que treballa en el NIN, enguany la novetat és una activitat de contacontes amb Lego que s'ofereix a les diferents biblioteques a través del Consell de Mallorca i que ha estat tot un èxit. Es tracta de construir contes en lloc d'escoltar-los. De la passivitat de seure i escoltar un conte a inventar-se una història per a kids i representar-la amb figures de Lego. Aquesta és la idea de l'activitat que durant tot el curs s'ha estat duent a terme a diferents biblioteques de l'illa. Se'ls planteja uns condicionants, des dels quals ells tenen el punt de partida per crear la història. Molts d'ells a vegades tenen problemes per dir conta'm una història, és que no sé com començar-la. El que fem nosaltres és donar aquests condicionants, que en aquest cas són temps històric, passat, present, futur, i les emocions dels personatges que fan la història. Cada un s'encarrega d'una part del conte, introducció, nus o desenllaç, després d'haver-se posat d'acord, i representa una escena amb les peces. D'aquesta manera es treballa en diferents competències. Treball en equip, creativitat, les competències educatives, que ven a ser més enfocat en el marc de la literatura. Finalment, poden decidir contar-lo verbalment als companys o fer fotos a les figures i editar-les amb un programa especial per donar-li forma de còmic. Les competències digitals, hi ha nins que se'ls dona millor, hi ha nins que pitjor, però tenen aquest contacte amb el món digital. Han estat molts els bibliotecaris que enguany han volgut dur aquesta activitat perquè asseguren ajuda a enganxar els nins a la literatura. Els nins no estan aturats escoltant un conte, que potser és el que les fa un poc de peresa venir aquí, asseure-se i escoltar un conte. Ells participen en la creació del conte que volen i, a més, manipulen el Lego. Una manera més de fer que l'infant sigui un subjecte actiu del seu procés d'aprenentatge.